La dificultat per trobar personal qualificat, però sobretot l'augment dels preus de les matèries primeres i l'energia són alguns dels problemes que el sector industrial i del metall es troben en els darrers mesos, sobrecostos que estan afectant de manera important a les empreses. Que moltes vegades hi ha un valor afegit que és el transport. Quan venen totes les matèries primes de fora, el tema del transport ha pujat també de forma desmesurada. Estem parlant de fins i tot augments del 300%. No? Llavors tu no et pots pujar els preus que tenies pactats amb els teus clients i per tant això provoca un desajust molt important i les empreses en aquests moments estan patint moltíssim. Ballester ha reiterat que les empreses han d'avançar en la digitalització i l'eficiència energètica. Empreses com RC Microelectrònica, distribuïdora de components de projectes d'enginyeria com el transport ferroviari o avions o per la generació d'energia fotovoltaica. Apunten que l'actual situació ha demostrat que cal incentivar les empreses del territori que generen ocupació i no dependre de conjuntures polítiques. Nosaltres ja som un dels primers empreses buscant elements per ajudar a ser més eficients, buscant proveïdors que ens donin aquest tipus de productes perquè els nostres clients tinguin al seu abast aquest tipus de tecnologia, perquè el que necessitem és canviar a tecnologia 4.0, ser més eficients i contaminar menys, que és el més important. Un exemple de producció local que s'exporta arreu d'Europa és Premium S.A., empresa ubicada a l'Hospitalet i que fa més de 40 anys que s'hi dedica a l'electrònica de potència, és a dir, fan possible la transformació elèctrica pel seu ús, com per exemple la càrrega de bateries pel cotxe elèctric. Nosaltres ja fa un any que vam fer l'aposta per mobilitat elèctrica, ja la fèiem a nivell trens, però ara el gran pas també és l'usuari individual, el cotxe, el vehicle. Nosaltres hem obert tota una nova divisió dedicada a la recàrrega de vehicles elèctrics. Això és el que et deia, quan vas una decisió estratègica la fas a anys vista i estem ja invertint tant en personal, en maquinària i en components per fabricar i estem fabricant els nostres propis carregadors de vehicle elèctric, carregadors a més d'alta potència, és a dir, anant un pas més enllà del que s'està fent ara mateix. Un sector metal·lúrgic que compta amb 2.000 empreses i que dona 40.000 llocs de treball a l'Hospitalet i al Baix Llobregat, el que representa el 15% del PIB de la comarca.